aquí a escoltar el que us hem d'explicar avui. De fet, no és cap novetat si diguem que Esquerra Republicana té una aposta clara i definitiva per al barri vell. Per nosaltres el barri vell i els barris de la ciutat són una prioritat i dintre d'aquesta prioritat rehabilitar el barri vell, que la gent vingui a viure al barri vell, que aquest sigui un barri potent de la ciutat, és un dels eixos que definiran el nostre programa. Dintre d'això, la plaça del Carme, la illa del Carme, la illa de l'Escola d'Arts i la illa de Can Sacrés, que n'hem dit de moltes maneres al llarg d'aquest temps. Fent una mica d'història, nosaltres en el programa de fa 4 anys ja hi portàvem el concepte de l'illa de les Arts. Per nosaltres era aquest espai d'aquí, això és l'illa de les Arts, i ara, mica en mica, ha anat agafant forma el que és el projecte de Can Sacrés. Nosaltres estem contents que hi hagi aquest projecte ja pensat per aquest espai de Can Sacrés, però també és veritat que tenim rodes de premsa que ens avalen, on ja fa 2 anys explicàvem que aquest havia de ser un pol important dintre d'aquest barri vell. I dintre d'aquest barri vell, aquest espai de Can Sacrés ha de ser un espai prioritari, perquè és un espai que ha de donar vida a aquest últim tram del barri vell, aquest tram que enllaça amb Sant Miquel i que és un tram de connexió entre la plaça Major i el barri de Sant Miquel. I per tant l'espai que aquí hi haurà és un espai vital perquè aquest barri vell prengui vida definitiva i realment sigui un centre important de la ciutat.